Mínim el convenciment dels 7 alpinistes del Centre Excursionista de Tarragona que intentaran fer el cim del món a partir de finals del mes que ve. Les adverses condicions meteorològiques van impedir fer el cim l'any 97 i ara s'estan preparant exhaustivament el gimnàs i també els Pirineus catalans. L'Everest és la seva assignatura pendent i ahir van ser presentats oficialment a l'Ajuntament de Tarragona. Són pràcticament els mateixos que l'any 97 ja van intentar coronar el cim més alt del món, però aquesta vegada ho intentaran per una via molt més ràpida però també més tècnica, la vessant sud del Nepal. L'intent del 97 es va fer per la vessant nord, pel Tíbet, a través d'una aresta que no els protegia del vent del nord, el temible Jet Stream, que els va fer desistir de fer el cim quan portaven 50 dies d'expedició. En canvi, per aquesta vessant estàs molt més protegit, diguem-ne que no és la cara nord, però doncs, sobretot el que és que és molt directe, no? Vull dir que és una via molt ràpida. És a dir, que esperem que un cop tot muntat pots fer un intent, pràcticament en 2 dies de bon temps pots fer un intent de cim. Quan intentes una vegada i no has pogut fer-ho perquè les condicions climatològiques no t'han deixat, que no has sigut tu, que físicament no has estat bé o que no estaves ben preparat tècnicament, que no ha sigut la muntanya en la que t'ha tirat enrere, sinó que ha sigut el mal temps, doncs sempre hi ha aquesta cosa de dir, ho hem de tornar a intentar. Els 7 alpinistes del Centre Excursionista de Tarragona sortiran el dia 20 de març en direcció a Katmandú. I la intenció és fer l'atac al cim de l'Everest de 8.848 metres a finals d'abril o a principis de maig. El pressupost de l'expedició és de 26 milions de pessetes, 10 dels quals els aporta l'Ajuntament de Tarragona.